Mai oblidaré aquell dinar amb el Pere Camps i amb el Ramon a un restaurant del barri Gòtic quan jo li vaig presentar un projecte d'homenatge que havia pensat fer molts anys perquè considerava que la seva direcció de l'ESGAE havia amagat tota una obra immensa que va fer el Ramon abans de deixar-ho. El Ramon i jo som més o menys coetanis, de la mateixa generació que els Coses i que la Marina, i la nostra va ser una generació de coitus interruptus entre les darreries del franquisme i el començament de la democràcia. Per tant, va ser una generació que d'alguna manera es va estroncar per motius sociopolítics i sobretot per diguem, coses culturals que passaven al país i que en aquells moments doncs, varen considerar que la cançó havia ja complert el seu cicle i la veritat és que ens van oblidar bastant. El Ramon per mi ha sigut un dels grans autors i cantants d'aquest país. Va ser el primer que va d'alguna manera fer amb un rigor i amb una qualitat excepcional el que és tan difícil que, almenys per mi, que és la musicació de poemes. Jo quasi mai ho he fet perquè ho considero molt difícil i una feina molt delicada. El Ramon ho va fer d'una manera excepcional, agafant una mica el relleu del Rafael Subirachs, que hi havia treballat amb Salvat Papasseit i amb altres poetes. Què puc dir més? El Ramon sempre ha estat un home i un amic sempre disposat a ajudar a la cançó des del seu treball de gestió a l'ESGAE i per tant tots els cantautors hi tenen que estar molt agraïts. Res més, jo crec que el Ramon ha sigut un abans i després de la musicació de poetes. Té treballs excepcionals i el dia que li varen fer l'homenatge en vida, que és com es tenen que fer els homenatges, jo penso que el van fer absolutament feliç. El teatre estava ple, la gent es va posar dreta, hi havia des del Serrat, els Coses, a tanta gent que es va voler apuntar, fins i tot gent jove que desconeixia una mica l'obra del Ramon i que la va descobrir. Res més, jo només vull dir al Ramon que l'estimo, estigui on estigui, i que la seva petjada, tant humana com artística, ha sigut una petjada immensa dins la cultura catalana i la cultura de la cançó d'autor en català.